quan vulgui. Sí, moltes gràcies. No sé si m'estic dirigint a la senyora Ballarín o al senyor Collboni, però en qualsevol cas crec que el prec és molt concret i realment tenim més ganes d'escoltar que de fer discurs. Voldríem saber, no? Ara que ha fet un any i un mes just de l'aprovació de la llei de les APEUs, que crec que es va fer molt bona feina en el Parlament, tant amb Esquerra Republicana com amb vosaltres amb el Partit dels Socialistes i, per tant, ara que des de fa un any i un mes està en mans de l'Ajuntament promoure-ho, saber quina feina s'ha fet per donar-ho a conèixer, per facilitar, per donar aquesta oportunitat en el sector del comerç especialment, saber quantes iniciatives s'han adreçat a l'Ajuntament, quines s'han iniciat i quines expectatives tenim de cara al futur. I afegíem, com que els pregs van tots molt ràpid, demanar que també s'accepti en el prec que emplacem nosaltres a que convoqueu, si us plau, els grups de l'oposició per saber on som, donat que el comerç segueix sent un dels temes principals d'aquesta comissió i crec que és de l'interès de tota l'oposició. Gràcies.